Vinga, jo. No, no, farem tots dos, ja veuràs un dia. Endavant, la vostra tirada. Vinga, va. Som-hi. Toca la prova del show! Qui farà el show? S'ha d'imitar. A imitar, vine cap aquí. Recorda que pots parlar com el personatge, fer els gestos del personatge, però no pots dir ni noms propis ni de llocs. Entès. Preparats? Correcte. Endavant, temps! Hola, guapo. ¿Qué tal? Carmen de Mairena. Carmen de Mairena, molt bé, següent. Paso, següent, següent. Següent, següent, següent. Sí, sí, no sé què anaves a fer. Sí, sí, sí. A Palomino. Palomino, molt bé, següent. Va, va. Molt bona nit. Tomàs Molina. Tomàs Molina, va. Carai. Següent. Meva, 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 meva. Julio Iglesias, següent. Deixa'l fer una mica més, home. Vale, vale. No, no, que és broma. Seguim, seguim. Bueno, os he preparado un plato para cocinar. Carlos Arguiñano. Carlos Arguiñano, molt bé, següent. Queca! El Puyol! Hòstia, caite! El Puyol, molt bé, següent. Passa, següent. Passem, següent. I la cuenta naranja de MC Directo. El Matías Prats. Matías Prats, següent. Correcte. Charlie! El Reixac. Deja ya de escribir! El Reixac, Carles Reixac, no? Sembla que no. Tienen que, tienen que saber disfrutar, Charlie. El Cruyff. El Cruyff, Johan Cruyff. Següent. Següent. I ara què? Següent. Mira, no sé qui collons és, bé. Sí, sí, col... Si ja has dit el nou. El Armstrong. Següent, següent. En ese un programa de tarde, ¿qué tal? ¿Qué cual? No tengo ni idea de cómo imitarlo. O sea que... No, un trato de fidel, ya está fidel. No puedes decir que tiene un programa. Que no lo conozco, Javier. No sé quién es. No, no.